vesprada a tots i a totes. Bé, el Bloc Coalició Compromís va presentar una esmena per la qual retiràvem els 262.789 de la partida d'aportació a les societats civils al FINAC i monestirs per complet, perquè enteníem des de l'OES dir que si n'hi ha poc enguany en el pressupost per a repartir i el poc que hi ha s'ho enduen les urbanitzacions, no anem per bon camí. Agafàrem els contractes i en els contractes que s'han vingut signant des de l'any 2004 fins ara, clar, agarrem el contracte i llegim motivació de la necessitat del conveni. Considerant que en el pla parcial per què s'ha aprovat la urbanització s'imposa l'obligatorietat del seu manteniment i conservació a la pròpia societat urbanitzadora, considerant que l'Ajuntament conserva i manté totes les vies públiques i jardins de la localitat, és voluntat de l'Ajuntament contribuir al sosteniment dels serveis de conservació citats que realitza la pròpia urbanització, basant-se en el principi d'igualtat de tracte a tots els veïns de la població. Això, en principi, quan se va fer la llei, quan se va constituir les urbanitzacions, en l'any 70 i pico, no hi havia pràcticament legislació al respecte i aleshores sí que queda en un document patent que tinc també sí que m'he donat d'urbanisme que les urbanitzacions se feien càrrec de totes les despeses de conservació. Evidentment, la vida va evolucionant i ara n'hi ha una llei de règim de bases locals d'abril de 1985 i aleshores els municipis tenen obligació de, entre altres coses, per exemple, tots tenen obligació els municipis associats deuen prestar en tot cas els següents serveis: enllumenament públic, cementir, recollides de residus, neteja viària. Aleshores, diguem, tot el que és vials i tot això se té que fer càrrec l'Ajuntament. Però, clar, els convenis que venen signant-se any rere any es basaven, en principi, en un 22% sobre l'impost de béns immobles, de l'IBI. La recaptació, és a dir, a les urbanitzacions els tenia que donar una quantitat igual al 22% de l'IBI recaptat per elles, no del total que se recapta per l'Ajuntament, sinó del recaptat per elles. Això, enguany, en el pacte que firma el Partit Popular amb Pavalur, se puja al 24%. Però, clar, l'IBI, en l'any 2007, per exemple, es recaptaven 1,5 milions d'euros. Ara, actualment, es recaptaran al voltant dels 6 milions d'euros. És a dir, per tant, no estem conformes. Primer, en què aparega una partida en els pressupostos que diga aportació a les societats civils al FINAC i monestirs. Són ciutadans igual que nosaltres. Per tant, té que estar tot en el que és el pressupost general. Per això, el Bloc Coalició Compromís presenta una esmena per la qual demana que els 262.789 euros es rebaixen, quedant un remanent de 148.000, ara diré les partides a què volem dedicar els diners, un remanent de 148.000 euros per a que se traspasse al pressupost de concepte de la partida de reparació i manteniment de vies públiques. I els altres 114.789 euros restants a què es volen destinar? Doncs, per exemple, augmentar la partida de foment de l'ocupació creant un taller de formació per a la inserció laboral que és per a joves que van des dels 18 als 26 anys que potser han treballat alguna vegada però que ara ja porten anys sense treballar i que són un autèntic problema per a les famílies i per a la nostra societat. Això vindria a costar al voltant de 46.000 euros. Augmentar la partida de promoció i ocupació, formació de futurs agricultors i agricultores. Què vol dir això? Evidentment, n'hi ha molts terrenys rústics que les constructores compraren i que avui en dia estan deixats. I n'hi ha constructora que ja li ha dit a l'antic propietari si vol continuar cultivant. Aleshores nosaltres proposem que l'Ajuntament, via ADL, se posi en contacte amb els propietaris d'aixes terres, es bonifiqui l'impost rústic i que doten 38.789 euros una partida per a formar a joves agricultors per a que els productes que ells cultiven siguin productes autòctons i vagin directament, sense intermediaris, als comerços i bars i restaurants de la localitat
directament, eliminant intermediaris, i també vagin introduint-se en l'agricultura ecològica. I també demanem que passen 30.000 euros a augmentar la partida de beques, llibres i material escolar. Per què? Perquè jo li faig una pregunta al govern. Com volen crear un banc de llibres en el mateix pressupost en 25.000 i pico d'euros? Nosaltres, en les converses que hem tingut, vostè acaba de dir que és intenció del govern abrir un poco más, digamos, las posibilidades para que accedan. És que a les possibilitats de les beques escolars, que nosaltres no estem d'acord en donar beques per a tots, ni molt menys, però és que enguany, si no estaves desahuciat i tiraves baix d'un pont, no podies accedir. Home, clar, i és més, vostès en 7.000 euros han cobert totes les peticions de beques, en 7.000 euros. Home, entre una vora i una altra hi ha un terme mig. Entre 7.000 euros i 125.000 euros que soltaven abans, hi ha un terme mig. Jo penso que hi ha que ser un poquet realistes en aquest aspecte. I per últim, també demanem que l'import de la partida d'enllumenament públic de 14.348 euros vagin a la partida de beques per a aquesta creació del banc de llibres. Això estava destinat, els 14.348 euros, també per a fer il·luminar les zones oscures d'algunes vies de l'Alfinat i monestirs. Per què volen llevar aquesta partida? Per el que hem dit abans, perquè té que estar tot dins del compte general, que això sí que està. Però, si és veritat el que diuen, que estan treballant en un estalvi, en aconseguir un estalvi important en l'estalvi d'energia, aleshores jo penso que hi haurà diners en un moment donat per a il·luminar, si escau, les vies que estiguen fosques de les urbanitzacions. Així, ho dic sincerament, no estem en contra ni molt menys. És a dir, nosaltres volem que siguem tots ciutadans, ni de primera ni de segon, tots igual. I així el que s'està demostrant és que el senyor Babé va dir en una comissió que vostès no són un partit polític, que són apolítics, però resulta que estan formant govern en un partit i aprofitant d'aquesta debilitat d'aquest govern, que estava en majoria simple, aprofitant aquesta majoria simple d'un govern que ha sigut, entre cometes, si se m'entenga, covard, perquè ha tingut que pactar, perquè així l'excusa de l'estabilitat pressupostària i la governabilitat ja el tenen tot lligat pels 4 anys, doncs així n'estem. Res més, gràcies.